Soc el Miquel Gomà, soc el CEO i cofundador de Food Analytics. Food Analytics som una empresa que el que tenim és una plataforma SaaS que mesura l'ocupació i el comportament de les persones en edificis, i en concret en aquest projecte en edificis corporatius, oficines. El que fem és ens connectem a la infraestructura Wi-Fi que ja té desplegat als clients, de manera que no hem d'instal·lar sensòrica afegida, i amb això mesurem a temps real quanta gent hi ha a cada un dels espais, les plantes, els entorns i el temps que passen, el comportament que tenen dintre d'aquest espai. Això ens permet, mesurant ara i tenir els patrons històrics, ens permet també predir com serà l'ocupació els propers minuts, les properes hores, els propers dies en els diferents entorns. Principalment els clients ens ho contracten per tres elements. Un és dimensionar bé els seus espais i relacionar l'oferta de sales, d'espais a la demanda. La segona és l'experiència de l'empleat, que l'empleat quan arriba tingui accessible quina sala necessita, quin està lliure, quin és el millor moment per baixar al menjador, controlar com estan tots els espais en ús i millorar aquesta experiència. I la tercera, que és operar l'edifici d'una manera més eficient i més sostenible. Aquest tercer vector és el motiu que ens va portar a desenvolupar Ignos Energy. Aquest és un projecte amb el qual hem desenvolupat amb el CIMNE, amb el Centre Internacional de Mètodes Numèrics, en què ens vam presentar conjuntament a un projecte Nuclis Green d'Acció que ens el va finançar, i l'objectiu era connectar el model numèric de consum energètic dels edificis que té el CIMNE amb la nostra plataforma d'ocupació i de comportaments. Connectant aquests dos entorns, el que podem entendre és que aquells espais, aquesta ocupació variable i menys previsible que hi ha dels edificis, intentar operar els edificis no de manera estàtica sinó de manera dinàmica, adaptant-se a aquest ús i a aquesta ocupació. És un bessó digital que el que fa és, si prevé que demà l'ocupació és del 40% de l'edifici, igual no cal que operi les 10 plantes, n'hi ha prou que n'operi 4 i que ho vagi monitoritzant contínuament, o que si la planta 7 té previst que ha de tirar el clima fins a les 8 del vespre, però avui són les 5:30 i ja sé per patrons que està buit i no tornarà a venir gent, el paro ara i guanyo 2 hores i mitja d'operació. Podem simular i calcular els impactes que genera en estalvis econòmics, en estalvis d'emissions i en estalvis de quilowatts al cap de l'any. Acaba ara d'entrar aquest mes en vigor la Directiva Europea d'Eficiència d'Edificis, la EPBD. És una directiva que obliga els països a transposar això a normativa a cada un dels països de la Unió Europea. Per tant, exigirà aquesta directiva que els edificis dintre l'objectiu de net zero el 2050 superin de forma dinàmica en funció d'aquest ús líquid que hi ha dels edificis, que l'operació sigui adaptable en aquest ús variable que hi ha.